Blanes canvia el calendari del 51è concurs de focs i avança el seu inici perquè no coincideixi amb les eleccions generals. L'anunci de la convocatòria de les eleccions ha provocat que, després d'analitzar-ho amb la policia local i Protecció Civil de Blanes, l'Ajuntament hagi decidit alterar el calendari inicialment programat, afectant principalment el concurs internacional de focs d'artifici, així com a la Festa Major de Santa Anna, dos cicles lúdics que s'articulen al voltant del 21 al 28 de juliol. Així ho comunicava el cap de Protecció Civil de Blanes. No era viable tenir concerts, correfocs i el concurs internacional de focs que fa que tanquem carrers de la nostra vila, tinguent gent que ha d'anar als col·legis electorals i després fent l'escrutini. A més, amb moltíssima gent de forces i cossos de seguretat, d'emergències, que els hi tocava estar treballant aquí en un dia que probablement podrien tenir qualsevol ensurt de qualsevol altra banda. Al final hem decidit que es farà el dia 21 i dia 22, és a dir, s'avança un dia, divendres i dissabte, s'atura el diumenge, la gent podrà anar a votar amb tota tranquil·litat i llavors es reemprèn el dilluns, dia 24, 25 fins al dia 26. Pel que fa als actes previstos amb motiu de la Festa Major pel diumenge 23, des del Departament de Cultura i Festes s'està acabant de valorar de manera coordinada amb la policia local i Protecció Civil, així com les entitats i empreses implicades, quins dies caldrà canviar els actes. Un d'ells és el tradicional correfoc, que enguany celebra el seu 20è aniversari. La colla de Diables celebrarà el correfoc la nit del divendres 21, coincidint amb el primer dia de la Festa Major i del concurs de focs.